jardí tot ple de roses, ara el sol brilla, però hi ha molts dies que també pot ploure. Sóc aquí si tu vols, és ara el moment, vens o no, no sé com dir-t'ho. No tinc per tu un jardí tot ple de roses, amb promeses d'amor et puc robar el cor, però jo no tinc màgia, sempre ja m'agradaria. Molt bé. Si amb paraules només